Hola, benvingudes totes a la jornada, a la primera jornada presencial que fem en el marc dels tallers de creació, desenvolupament i gestió de cooperatives. Ens trobem al Bici Hub, al barri de Poblenou de Barcelona, i les experiències que avui coneixerem són experiències vinculades a la mobilitat sostenible des de diferents perspectives. Ara engegarem la conversa amb elles i us explicaran. Sí que volíem, aquestes diferents jornades que farem arreu del territori, intentar vincular-les a alguna activitat concreta. I avui vam pensar que les experiències Biciclot, Cúbic i Som Ecologística són tres experiències prou diferents com per poder ser atractives a l'hora d'explicar-vos i donar-vos-les a conèixer. Vam pensar en Biciclot perquè és una experiència que porta molts anys, que treballa amb la complicitat del territori per promoure l'ús de la bicicleta com a mitjà de transport ecològic, econòmic, saludable i per una mobilitat sostenible, i és cooperativa de treball associat. Vam pensar en Cúbic perquè és una cooperativa de consumidores i usuàries, perquè és de recent creació, perquè ha estat creada amb el suport de l'Ateneu Cooperatiu i, si no m'haig errada, també per Biciclot, i perquè té la voluntat d'impulsar serveis per a la bici, facilitant-ne el seu ús d'una forma còmoda, pràctica i en un entorn urbà principalment. I després vam suggerir també Som Ecologística com a cooperativa de serveis, perquè és un projecte d'intercooperació amb presència a diferents territoris de Catalunya, perquè està configurada per diferents cooperatives que són sòcies o estan vinculades a diferents ateneus cooperatius, i molts dels participants de la formació esteu vinculats als ateneus cooperatius, i perquè, òbviament, es va constituir amb la voluntat de promoure les ciclologístiques locals. D'aquí que haguem proposat aquestes tres iniciatives. Tenim en Pere Serrasolses, de Biciclot. En Pere és soci fundador de Biciclot, és el responsable de la formació prelaboral i d'inserció sociolaboral del projecte, és mestre de taller mecànic de bicicletes, tècnic de mobilitat i de la bici urbana. En tot cas, ell us explicarà Biciclot. Us presento a tots tres i així després ja comencem a explicar els diferents projectes. Per part de Cúbic, cooperativa d'usuàries de la bicicleta, ha vingut l'Alejandro Martín, que és soci fundador i president de la cooperativa. Fa 10 anys que treballa en el món de la bicicleta, tant des de la militància com ara, des de l'activitat més professional des de Cúbic, i està vinculat al BAC, a la Bicicleta Club de Catalunya, i el seu objectiu és intentar portar a terme aquesta professionalització de Cúbic. I després tenim l'Edi Roca, que és treballador, responsable de la cooperativa, i és el coordinador tècnic de la cooperativa, i a nivell personal està vinculat al món de la bicicleta des de sempre. És així. Llavors, si us sembla, presenteu vosaltres mateixos cada projecte. Jo he fet abans una breu presentació per situar per què esteu aquí, per què us hem convidat, però prefereixo que sigueu vosaltres que feu una breu introducció de què és cada una de vosaltres. I Pere, si et sembla, comences tu amb Biciclot? Vale. Jo soc el Pere, com ho heu dit, soc soci fundador, soc dels grans de Biciclot. Nosaltres som una cooperativa de treball associat, d'iniciativa social, perquè el nostre no és fer productes, sinó fer servei que va dirigit a les persones per crear-los un canvi a través de la bicicleta. I l'altre aspecte és que és una cooperativa també que és sense afany de lucre. La cooperativa ha nascut des d'una transformació de l'associació a la cooperativa, i per tant el model cooperatiu ja el tenim com bastant assimilat des de fa molts més anys que no pas des que va començar la cooperativa. Nosaltres ens dediquem bàsicament
amb tota aquesta llarga trajectòria hi ha hagut bastants canvis i repensades models de negoci, però en aquesta última època, com si diguéssim, estem molt més focalitzats en donar servei formatiu, des de vessants formatives professionalitzadores per poder fer prevaldre, com si diguéssim, l'ofici, els oficis ciclistes que tenen molt poc, o estan poc valorats o que estan poc professionalitzats i entenem que en aquest país fa falta que hi hagi una escola professional, però també per donar servei als usuaris que no amb aquesta pretensió professionalitzadora, però sí com una pretensió particular i de cura de l'ús de la bicicleta, tant a l'aspecte mecànic com també a aprendre a anar amb bicicleta correctament, etc. I bàsicament això, estem molt per aquesta banda i estem col·laborant amb vosaltres projectes, però aquesta és la nostra funció principal. Ens pots dir quants anys fa que existeix Biciclot? Bueno, he perdut la compta, però clar, nosaltres vam néixer el 87 al Clot, que no és veritat, vam néixer abans, un any o dos abans, en el si d'Amics de la Bici, o sigui, dintre d'una entitat molt reivindicativa i molt militant de l'ús de la bicicleta en aquell moment, era l'única i la més potent. Per tant, venim d'aquesta línia ecologística reivindicativa en el qual ens vam trobar en un moment donat en què l'activitat era tan gran que ens va fer com molta patxoca a un petit grup d'allà dintre de poder oferir uns serveis que es complementessin a una activitat reivindicativa, serveis que també s'estaven demandant i que, bueno, per què no, prendre'n per poder-ho prestar. I ens van dir que no, que no hi havia intercooperació en aquest cas. I llavors, quan vam muntar la nostra pròpia associació, vam marxar de Sants, que estàvem a Sants, i vam aparèixer aquí al Clot. Bueno, aquí al Clot no, al Clot. I a partir d'aquí és quan vam crear l'associació i d'aquí la cooperativa el 94. O sigui que hi ha com 2 aniversaris. De fet, quan vam venir aquí a Campicó el 2017, celebràvem els 30 anys del naixement de Biciclot com a marca o com a inici. Però aviat ara farem els 25 o 30 de la cooperativa, no sé. Molt bé. Em costa Gràcies, les Pere. comptes. Perfecte. Era per posar en valor els anys que porta Biciclot desenvolupant la seva activitat. Alejandro, què és Cúbic? Què és Cúbic? Bona pregunta. Doncs, gràcies per convidar-nos en aquest espai que just abans a la prèvia comentava la importància de poder compartir experiències, i ho agraïm molt. Cúbic és una cooperativa de recent creació des de 2021 que estem funcionant, que ens vam trobar, sobretot després de la pandèmia, un grup de gent que volíem buscar altres maneres d'ocupar-nos a nivell professional i sobretot detectàvem que hi havia una sèrie de serveis que en el món de la bicicleta no s'estaven oferint i a la ciutat de Barcelona que podrien ser interessants i que en altres ciutats d'Europa estan molt instaurats, com era l'aparcament de bicicleta. Particularment vam néixer per aquesta necessitat que veiem que l'aparcament estava sent un fre pel desenvolupament de la bicicleta a la ciutat de Barcelona. En el sentit que tenim una ciutat molt densa, hi ha barris que costa molt on aparcar la bicicleta, vam fer les nostres enquestes i tal, i vam dir, aquesta és la línia. Vam estar molt de temps intentant esbrinar el model, encara tenim moltes interrogants, fixeu-vos el temps que vau trigar vosaltres també en acabar de trobar la vostra línia i encara estem en aquest camí, no? I llavors és això, ens vam ajuntar un grup de gent amb diverses necessitats,
dir que, o sigui, de com ens volíem involucrar i com ens volíem relacionar amb la cooperativa. Jo, per exemple, vinc, com deies abans, del BAC, del Bicicleta Club de Catalunya, o sigui, de l'activisme en bicicleta, molt amb la primera línia, compartint moltes reunions en bicicleta, en diferents ambients, a l'Ajuntament i a més a la bicicleta a la Generalitat de Catalunya, o sigui, un ambient molt activista, reivindicatiu, i hi ha d'altres persones associades a la cooperativa que no necessàriament estan tan vinculades, que jo li dic que estan fora del gueto, i ho aprecio molt perquè tenen una visió una mica menys emocional i és més pràctica de la bicicleta i també és molt interessant. Llavors estem intentant acabar de donar forma a aquesta manera de relacionar-nos gent amb una visió diferent del que volem aconseguir, però que alhora també tenim un mateix objectiu, de que la bicicleta sigui un mitjà accessible i fàcil. I en aquesta línia d'obrir serveis, el principal era el pàrquing, però clar, van anar sorgint altres. Per exemple, i si comprem una bicicleta de càrrega que sigui compartida per a tots els socis, perquè comprar-se una és potser massa car i seria la possibilitat de compartir-la amb altres. Potser hi ha gent que té dificultats per anar a la feina en bicicleta i que no s'anima, potser podríem oferir serveis d'acompanyament per anar a la feina en bicicleta. I si ho fem el mateix amb activitats com, per exemple, viatges de descobriment amb famílies, amb grups de gent que no està acostumada o que podria donar el pas. O sigui, una mica la paraula que vam trobar és com desbloquejar la mobilitat ciclista, que està com latent, que ja és molt forta i ja té molta entitat, però que està com en un moment que jo crec que si li donem una mica d'una empenta en punts concrets, podria acabar sent realment una cosa molt gran. I Barcelona té tots els... Jo crec que està en el moment per fer-ho. I bueno, ara parlarem després de les dificultats, suposo. Molt bé, a poc, sí. Clarificar que és cooperativa de consumidores i usuàries i que tenen una vintena d'associats. Ara expliquem una miqueta més. I Edi, doncs ens expliques Som Ecologística, així, introducció de què és aquest projecte i què pretén? Sí, doncs Som Ecologística és una cooperativa de serveis. És una xarxa catalana de ciclologístiques, és com un paraigües, diguem, que està agrupant un munt de ciclologístiques catalanes, algunes que portaven més anys d'activitat, no només ciclologístiques, també cooperatives, diguem, que estan en el sector i que poden oferir com serveis accessoris o tangencials o indirectes, diguem, de l'activitat ciclologística, com és Biciclot, oi? Biciclot és un soci fundador de Som Ecologística, que està visquent una segona etapa, just en l'últim any i mig ha viscut un procés com reconstituent on s'han adherit, s'han incorporat un munt de sòcies, tant de Barcelona com de l'àrea metropolitana, també ara de Tarragona, tenim una sòcia a Girona, Ecosol, i bé, neix una mica per donar resposta a necessitats que tenen petites ciclologístiques que van néixer en el context una mica de la pandèmia, algunes d'elles, i a través d'una organització informal, que va ser un WhatsApp, s'identifiquen un munt de compartir coneixements, compartir experiències, coses que no se saben, i es decideix com a través de la intercooperació com es poden mancomunar serveis i trobar maneres més eficients de prestar serveis, oi? I en aquestes estem. Vam guanyar un projecte Singulars l'any passat, que ens està permetent definir el model de negoci, veure com ens prestem serveis, i estem una mica en aquest moment ara d'estructuració i de generar un model de negoci, un model de governança, i just ara ens trobem en aquest moment. Molt bé, doncs continuarem amb tu, perquè ja que una mica la idea és ara explicar els inicis, heu contextualitzat el projecte, posar en valor que Som Ecologística, m'agrada citar, els projectes d'intercooperació tenen força amb els noms i cognoms de les entitats que hi ha al darrere. L'Edi ja ha citat a Biciclot, però parlem de Bike Lògic, de Cop de Pedal, parlem d'Ecosol, de Granollers Pedala, de la Sàrria, la Terrassenca, les Mercedes, l'Enbici i Mensaques. I Fundació Pare Manel. I Fundació Pare Manel, que acaba d'entrar com a sòcia col·laboradora. Exacte. Per què van decidir, o es va decidir constituir Som Ecologística? És a dir, quina era la necessitat que tenien aquestes diferents iniciatives
i vam pensar, si ho fem juntes, com a projecte d'intercooperació i sota un paraigua cooperatiu, ens en sortirem o ens anirà millor. Bé, per moltes raons, algunes com molt evidents i com molt naturals, com podria ser comprar una bici o arreglar-te una bici o llogar una bici per un temps o accedir a una assegurança, i després també com per disposar d'una veu més forta en el sector que et permeti interlocutar tant amb l'administració com amb altres xarxes de cooperatives o altres xarxes sectorials, per ser un lobby a la vegada, oi? Perquè a vegades, clar, desarticulades, l'administració molts cops no sap amb qui de parlar, i el fet de tenir una estructura així està donant com molta força a un sector que hi ha molta gent que coneix, però ben bé està una mica desdibuixat, no? Per potser el públic general, diguem, i crec que tenir com una xarxa de segon grau forta i que representi a tantes petites i no tan petites iniciatives, doncs crec que això era una necessitat que estava allà, oi?, entre les petites ciclologístiques. I bueno, no sé, ja que està el Pere aquí, li passo una mica la pilota també perquè segur que ho pot complementar. Jo crec que ho has dit tot prou bé. Jo el que vull posar en valor és la força de la Unió per poder, per exemple, entrar en depèn quines licitacions o atendre un client que vol no només Granollers, sinó que també vol interactuar o vol fer distribucions a altres llocs, és a dir, poder posicionar-te amb un proveïdor que podria ser inabarcable per una sola cooperativa petita de Mataró, i en canvi si aquest paraigua en aquest client li pot ser molt més de caramelo per poder dir, doncs no només m'interessa Mataró, també m'interessa Granollers, saps? I és quan, i això ens està passant, i d'alguna manera ja ens està també validant de que la força de l'agrupació i el tema de que es mancomunin recursos per justament propiciar creixements que una sola és impossible que pugui fer. Llavors, aquests creixements que moltes vegades són no d'un dia per l'altre, però amb molta pressa, perquè ara tot funciona d'aquesta manera, amb presses, i que s'han de posar en funcionament no només persones, sinó també vehicles, també s'han d'articular amb moltes altres pestes, tot el tema tecnològic, que també entenc que aquí també té un pes important per ser més eficients. I clar, tot això, nosaltres com a Biciclot l'experiència és, si estàs dintre d'una closca de l'ou, ets tu i només tu, i tu vas menjant i fent tu sola, però quan descobreixes que intercooperant i simplement enxarxant-te ja estàs guanyant molt d'aquest feedback que és necessari per poder viure pràcticament, doncs, clar, Som Ecologística ha fet això automàticament amb un munt de cooperatives que fins ara estaven treballant soles pràcticament, i que estaven dient que no a clients perquè no podien, o que s'estan veient que tenen el risc de morir d'èxit, però saben que darrere tenen gent que els hi pot donar suport perquè no morin d'èxit, sinó que morin en tot cas perquè no surten els números, però no d'èxit, perquè d'èxit és molt llàstimós, perquè d'alguna manera vol dir que hi ha servei que es pot donar i la cooperativa no es veu capaç d'abarcar-ho. Jo crec que això és el que d'alguna manera poso més en valor amb Som Ecologística i que pot ser un model a replicar també amb altres sectors, per exemple. Molt bé. Merci. Alejandro, per què cooperativa? És a dir, els vostres inicis, l'acompanyament, per què veu optar pel model cooperatiu, per què veu optar per la cooperativa de consumidores i usuàries, quins suports veu tenir, l'Edi deia els singulars ha ajudat a impulsar el projecte Som Ecologística. No sé, explica'ns una miqueta els vostres inicis. Sí, nosaltres al principi ens vam ajuntar un grup de gent que tenia també una altra iniciativa i que volíem fer una SL i obrir un pàrquing i ja està.
Però després, parlant-ho una mica més en profunditat i sobretot ens emmirallàvem molt amb el model de Som-Mobilitat, que era una de les cooperatives a les quals nosaltres volíem emular i volíem anar de la mà i que veiem que tenia un sentit perquè també donen servei i són cooperativa d'usuàries, al punt que vam agafar pràcticament els estatuts i ens van dir copieu del que necessiteu. I així ho vam fer i tenim un model molt similar. Es va començar a instal·lar la idea entre les persones que estàvem allà i vam dir vinga, fem créixer això, anem una mica més enllà, amb l'SL ens quedem una mica curts, amb una associació tampoc era com la possibilitat de... no ens acaba d'encaixar la idea i vam anar per la cooperativa. Ara ens sortia la qüestió de... No sé si hem fet del tot bé, o és un dels debats que tenim obert ara mateix, si cooperativa d'usuaris i consumidores és el millor model que podríem haver triat. Però bueno, és un debat que està obert, però tal qual, soc molt honest. Però de moment funciona en el sentit que, perquè no som tanta gent, hi ha una sèrie d'espais de debat que es donen, que potser no aglutinen una massa tan gran de gent. I ens queda una mica el dubte si vam explorar suficientment altres models dins del cooperativisme. És com que cooperativa ho tenim molt clar, ens funciona molt bé, entenem que aquesta xarxa de la que parlava el Pere hi volem formar part d'alguna manera, en algun punt, a més, quan tenim l'oportunitat d'anar de la mà amb algun acompanyament que ens ofereixen i tal, entrem i veiem la força de la xarxa, això està claríssim, i potser el model és el que encara no tenim del tot clar si és exactament el que hauria de ser el correcte. Perquè com us organitzeu? Ara hi ha persones alliberades, hi ha un equip tècnic contractat... De moment no tenim la consolidació necessària per tenir persones alliberades treballant. No. Sí, llavors hi ha molta feina voluntària i hi ha algunes feines puntuals que es cobren com a autònomes, les persones que les fan. Llavors, bàsicament és això. I pel tema del suport que comentaves abans, nosaltres vam tenir el 2021, perdoneu, un Enfortim, que és la línia de l'Ajuntament de Barcelona, per creació de cooperatives, vam anar per aquella primera línia, ens la van atorgar i vam aprofitar aquest finançament per fer la creació de la cooperativa. I a partir d'aquí encara hem tingut altres suports, no monetaris, però sí, acompanyaments amb Còpolis, amb la Comunificadora també, que és el programa de Barcelona Activa, i ara estem buscant també altres acompanyaments per acabar d'ajudar-nos a identificar bé un pla de màrqueting, a identificar bé quina seria... O sigui, posar una mica de límit també a tots els serveis que tenim al cap, perquè hi ha molta emoció de vegades i has de fer uns números una mica bé i quadrar-ho bé i potser el fet de no tenir un perfil de gent un ventall de perfils tan gran, hi ha coses que no arribes si necessites ajuda. Doncs aprofitar tots els recursos que tenim al nostre voltant per fer que això funcioni. Molt bé, molt bé. Per tant, és cap al 21, des del 21 que esteu constituïdes? Des del 21, sí. Com us dèiem, recent constitució i també posar en valor aquests processos d'iniciatives que arrenquen i l'ecosistema que hi ha a Catalunya ens ajuda i ens facilita. I sí voldria afegir una cosa. El tema que ens hagin atorgat l'Enfortim de creació potser va accelerar un procés de debat intern, perquè ho havíem de fer, havíem de constituir-nos, havíem de donar resposta a tot això, que potser s'hagués allargat una mica més i no hagués passat res. O sigui, i això està bé posar-ho en valor, és com... Ens hagués vingut bé prendre'ns el temps per discutir millor alguna de les coses que després les anem solucionant, cap problema, però és com un mal de cap que ens podríem haver estalviat durant l'any passat. I s'aprèn, evidentment, però
de vegades aquest suport has de valorar bé on fiques els teus esforços, no? Perquè has de ser conscient que el teu recurs temps, el de cadascuna de les persones que formen part del grup impulsor, doncs és limitat. Molt bé, gràcies. Pere, a veure, situació actual de Biciclot, és una mica, abans ens has fet els titulars del que feu, però què esteu fent, com us organitzeu, aquesta estructura, l'equip de treball, sòcies, treballadores, quanta gent sou, no sé, una mica explica'ns el que vulguis, perquè... No, jo també volia començar dient que no sé per què, però, i no sé si això es reprodueix en altres sectors, però a Barcelona i en general a Catalunya hi ha circumstàncies que fan que siguin com molt específiques o com molt característiques, coses que no passen tant com si fóssim a altres llocs. I això d'alguna manera fa que ens motivi coses tan divergents com que es creïn projectes que siguin iguals i que es facin competència i que no es faci intercooperació. I en el sector de la bicicleta ha passat, i en la història de la bicicleta, que jo de vegades m'entretenc a analitzar-la i de fet s'han escrit llibres, etc., passa això, de que hi ha un Amics de la Bici, després hi ha un BAC, i BAC el que proposa, com va fer Biciclot, d'unir-se, doncs va fer també el mateix i va ser que no. Llavors, automàticament van creixent bolets que no treballen conjuntament d'alguna manera. I amb això han amplificat les diferents coordinadores o federacions de grups petits, locals, que hi ha a tot el territori. Tot aquest desgavell fa que, a més, això faci que l'evolució sigui més lenta d'alguna manera, perquè després constates que les xarxes, d'alguna manera, o les intercooperacions, fa que els processos vagin més àgils i que d'alguna manera es puguin interactuar amb les administracions, que són les que poden dotar de més agilitat en alguns processos, doncs que és diferent, que vinguin tres de diferents i que demanin tres coses diferents, que vingui una de més gran, que demani coses més grans i més concretes. Llavors, això ens hi hem trobat i ens està passant. Per això, d'alguna manera, des dels orígens de Biciclot, hem intentat fer xarxa o suport a això, a que el que ens va passar de joves, de que, hòstia, vam tenir el primer fracàs de matrimoni i que ja no es va tornar a produir més, és a dir, d'alguna manera després vam estar donant suport justament al BAC, tenint-los a casa, després vam crear una associació d'empreses del tema turístic, perquè en aquell moment estàvem treballant en tema turístic, per exemple, aquí a Barcelona, i teníem molta por de que també aquesta expansió i de tot el que està propiciant el turisme en aquell moment i que ara també passa, que això ens fes mal al sector, és a dir, que es posessin vetos, es posessin limitacions, que no estiguessin d'acord amb el sector. Llavors vam crear aquest treball conjunt entre l'administració i no un interlocutor, sinó un interlocutor que tenia molt de pes al darrere perquè hi havia les empreses més representatives. Aquestes ganes de fer xarxa, justament, el sector turístic, després amb el sector de la formació per la circulació segura vam crear aquesta xarxa que es diu Factoria de Ciclistes, perquè si no també ens passava això, però ja no a Catalunya, sinó que a tot el territori espanyol, que cadascú feia el que li semblava, amb una metodologia diferent, etc. Vam crear metodologia i vam crear xarxa, per tant ara estem ja treballant conjunts i això es nota perquè ja tenim el suport d'agents molt importants que ens estan donant suport i per tant això avançarà molt més ràpid a partir d'ara. Som Ecologística, també és un exemple molt xulo, vol dir que d'alguna manera també el temps ens està donant la raó d'aquesta necessitat. Ara, per dir-ho així, el que estem potser buscant, que això no sé si és la pregunta de futur, però és igual, el que ens falta d'alguna manera és l'altre sector que s'està quedant com una mica penjat, que és tota la part
de les empreses que es dediquen bàsicament a la mecànica. Aquests, que teòricament hi ha un gremi que també els ha d'articular i potenciar, això està desmuntadíssim des de fa molts anys, i comencen a haver-hi idees per, ja dic, no és del sector cooperatiu, però és que d'alguna manera nosaltres tampoc hi entrarem perquè tampoc ens dediquem a aquest tema. Justament som una escola que el que fa és promocionar mecànics per a les empreses que estan, o per fer autoocupació o per fer emprenedoria, però les empreses ens miren com que som la gent que els hi pot donar suport a l'hora de necessitar persones formades, cosa que no existeix en altre lloc. I amb això ens dona el peu de conèixer les necessitats d'aquestes empreses i totes estan funcionant una mica així, sense xarxa, desarticulades, i les coses que passen són molt, per exemple, al barri de Gràcia, els 10 tallers que hi ha estan organitzats. Joder, i això és... Com ha sigut això? Doncs perquè s'ha donat per proximitat. El que fa uns anys o en altres llocs aquestes botigues originàries no els haguessin deixat posar allà al costat seu. És el que em diuen a mi quan els dic, vols un aprenent, el formes, els dones oportunitat de pràctiques i em diuen alguns no, perquè seran els meus competidors d'aquí 2 dies. Llavors, aquesta mentalitat tan rància, i els dius, no, però si això ha passat a Gràcia, estan tots junts i s'intercooperen amb ells i justament el públic sap que allà, si no pots anar a un lloc, vas a un altre, i és tot molt pacífic i és molt natural, que és el que passa amb els eixos comercials, el mateix, doncs no, és un sector que hi ha molt encara de ranci i que realment és veritat, que segurament està en decadència perquè això desapareixerà en el temps, són gent que ja potser ja són grans i que desapareixen i que els joves d'alguna manera intentem canviar les coses. Me n'he anat de la pregunta, ja ho sé. No, però sí que contextualitza, jo crec que també ens ajuda, hi ha una... l'activitat, el sector d'activitat l'acabes d'explicar i dona sentit a l'activitat que vosaltres heu anat desenvolupant a través de diferents serveis. Però hi ha sempre una voluntat de transformació, d'impulsar des de la inserció sociolaboral, des de l'acció del turisme o altres serveis, des de la vessant més de la... com li dieu, quan recolliu les bicicletes i les reformeu, també teniu com un nom en això. Reviciclem. Reviciclem, no? Reutilització. Desenvolupar activitat econòmica, perquè estem parlant d'una activitat empresarial, amb una voluntat claríssima de transformació social a través de diferents iniciatives que han anat sorgint. En aquest aspecte també volia posar en valor i que ens ho expliquis el vostre treball amb els agents del territori. Estem parlant d'administració pública, estem parlant d'escoles, instituts. Com us aproximeu, com ho treballeu, per posar en valor també com en aquesta voluntat de transformació no esteu sols, sinó que ho feu amb els agents del territori. Doncs quins són i com us hi acosteu i què us trobeu també, una mica? Clar, els hem enganxat fent demostració, és a dir, d'alguna manera els hem enganyat per fer algunes proves pilots que després han donat molt bon resultat i a partir d'aquí han cregut en nosaltres. I això és el que jo entenc que hem de fer totes quan estàs inventant una cosa que no existeix o que s'està provant molt poc en el teu entorn, has d'intentar demostrar-ho i per tant ho has de poder fer en algun moment per poder-ho valorar després. Llavors, com aquest model, doncs 1000. És a dir, tota la trajectòria ha sigut anar canviant i anar... És a dir, el tema de turisme vam dir prou, ja hi ha massa competència, no ho deixem de fer. Ara ens anem a reinventar amb una altra cosa. Vam tancar botiga i taller per dedicar-nos més a l'escola i deixar de fer aquests serveis perquè ja estaven prou ben muntats. Llavors, l'administració finalment diu, ostres, aquesta gent puc confiar en ells i per tant ens dona en peu a que aquesta prova pilot petita creixi una mica més i que es pugui replicar en altres territoris.
per exemple, a nivell d'AMB, no, de l'àrea metropolitana, això està passant amb força, en el sentit de que, jo què sé, per primera vegada surten licitacions on el que hi participi doncs, té que estar format per una bici més, no? Que és una metodologia que hem creat nosaltres. Això ens dona molta fortalesa en aquest sentit perquè, per dir-ho així, per primera vegada, doncs, l'AMB, en aquest entorn català, perquè això a Euskadi ja fa temps que funciona i tal, doncs reconeix que, per què no, pots posar una cosa tan simple com que aquesta activitat s'ha de fer amb aquesta metodologia. Per tant, si no la tens, no pots presentar-te o t'has de formar per ser-ho o el que sigui. Per nosaltres això és com un reconeixement de tota una feina llarga, de picar molta pedra i al final, doncs, bueno... I a partir d'aquí és quan diem ens faltarà gent, per tant, territori, guanyem, per exemple, algun singular per poder replicar el model aquest a Girona, a Tarragona, amb l'Escamot, a diferents llocs, aprofitant que hi ha, jo què sé, les ciclologístiques, que poden diversificar serveis i que es poden dedicar no només a la ciclologística, sinó també a la formació, i això acaba de rodonir una mica el negoci, doncs, base a que tenim, doncs, hi ha en el territori bastanta gent formada per poder propiciar que això es faci més gran, es faci amb més xarxa. No sé, estem molt contents en aquest sentit, no sé. Edi, i Som Ecologística, la situació actual, què fa en el dia a dia Som Ecologística? Moltes coses, moltes coses. Doncs estem precisament, com estructurem molt, la cooperativa, estem també en una lògica també de prova pilot, de veure quins serveis s'estan prestant d'una manera natural i val la pena com seguir invertint recursos. Coses que estem fent, per exemple, estem ja intercooperant, és a dir, això ho comentava abans el Pere, prestant serveis de ciclologística de manera intercooperada, diguem, un client únic, i ja, de moment, són dues les cooperatives diferents que presten un servei conjunt, però molt aviat segurament ja siguin 3 o 4. Això és un exemple pràctic d'intercooperació. Llogar-nos vehicles, un servei de leasing que el mercat segurament d'una manera desarticulada és més difícil accedir, doncs és un servei que s'està mancomunant. Ja tenim un ODO, un sistema de gestió cooperatiu també, de programari obert, que està començant a fer servir Som Ecologística i és molt probable que en els propers mesos les petites ciclologístiques el puguin fer servir i endreçar una mica la seva gestió interna. Des de comptabilitat, facturació, la gestió de la flota, coses que a vegades certes empreses de certs tamanys és una eina com supernormal de gestió, però és cert que fins que no tens certa escala o cert volum, doncs com costa adoptar aquestes coses. Compartir fitxers. Som Ecologística té una naturalesa completament descentralitzada, sempre parlem de nodes, sempre parlem de les diferents poblacions on estem. És un projecte molt digital, ens hem de sincronitzar constantment per treballar de manera col·laborativa, compartir documents, agendar reunions. Tenim un emmagatzematge al núvol on podem fer tot això, oi? També. Què més? Avui hem fet una formació en compra pública per ciclologístiques. Doncs també és una que una iniciativa per si sola, vull dir, no pot ni assumir, oi? Vull dir, si has de pagar algú que sàpiga d'això, primer troba'l i després, si ho hagués de fer, potser li hauries de pagar 40, 50 o 100 euros l'hora els que fossin, doncs han assistit unes 8-10 sòcies, érem unes 12 persones, i aquestes coses prenen sentit en el moment que ho aprofiten moltíssimes entitats del sector, que entre elles també s'expliquen coses que a elles els agrada explicar-les, no? Vull dir, això, què més estem fent? Estem també intentant teixir aliances amb el sector agroecològic de Catalunya a través dels ateneus cooperatius, també, xarxes de xarxes, oi? Bueno,
I també una de les estratègies de Som Ecologística és intentar, juntament amb les administracions, com assessorar bastant en el tema de les estratègies d'UMS, distribució urbana de mercaderies, s'està parlant amb administracions, amb ajuntaments, per mirar de com es fa aquesta transició cap a una distribució urbana de mercaderies sense fums, digna a nivell laboral, i aleshores això hi ha una comissió de treball que ho està fent, s'han fet uns quants contactes, s'està treballant i això és potser més a mig termini, però crec que més o menys ha esbossat una mica el que estem fent. Bones pràctiques, no? També... També vam aprovar recentment el reglament de règim intern, com per dotar-nos d'una governança una mica més compartida, que tothom sàpiga com ens governem. També estem recollint bones pràctiques que fan les diferents ciclologístiques, a nivell de formació o prestació de serveis en mercats, en eixos comercials, gestió inclús del magatzem, vull dir, tot això que compartit pren sentit, perquè des de la competència això mai es compartiria, és a dir, jo vaig treballar uns anys en el sector privat amb molt bona gent, tot sigui dit, però com que molts cops el fet de compartir certa informació de negoci, de know-how, amb un competidor és impensable, oi? I nosaltres és tot el contrari, quan més compartim, més reforçats sortirem, més guanyarà el sector i més ràpid avançarem al final. Per tant, pel que dius, esteu tant amb lògica de construcció, de projecte cap enfora, però també d'estructurar i de com ha de ser el projecte cap endins, no? En termes de governança, has dit el reglament de règim intern, no? Com us organitzeu amb eines determinades. Totalment. Perquè el projecte està com en aquestes fases semi-inicials, no? Sí. Estem tenint l'acompanyament de Calidoscop, valgui dir-ho, i bé, i una de les coses, un dels reptes en els que estem treballant, diguem, és com ens prestem els serveis, perquè les diferents cooperatives que formen part de Som Ecologística són expertes en alguns serveis, altres també els comparteixen, i hem de veure de quina manera aquests serveis es mancomunen i es presten entre elles, i això és un repte. Això anava a dir, és una mica, lliguem-ho al futur immediat, no? No parlem d'aquí 5 anys, no? Sinó l'any vinent, no? A part d'aquest repte, què teniu per davant? És a dir, veiem com una naturalesa del servei com molt lògica i molt evident, que és, si són molts nodes repartits i establim una xarxa de nodes per tota Catalunya i intercooperem, això és natural, vull dir, podem prestar serveis ciclologístics entre nosaltres, els diferents nodes, i mancomunar tots els serveis necessaris que es deriven d'aquesta activitat. Això és molt natural. Ara bé, com prestem aquests serveis? Ho farà l'equip tècnic, ho faran les sòcies de serveis, ho faran els socis de treball, ho faran les sòcies col·laboradores. Això són temes que ara s'estan dibuixant i que bé, necessiten reflexió, necessiten temps, necessiten també que es posin a prova moltes coses, prova i error, crec que això no ens ha de fer por fer-ho, i així estem una mica, veient això com ho anirem fent. Creus que hi ha voluntat de créixer, Som Ecologística? Sí. I què entén per creixement, Som Ecologística? És a dir, si entenem creixement com a facturació, diguem, que jo crec que és molt més que això, oi? Però per intentar objectivitzar-ho o quantificar-ho, totes les sòcies de Som Ecologística estan creixent en facturació, cada cop tenen un coneixement com més profund del sector, hi ha pràctiques que es comparteixen, hi ha clients que es comparteixen, hi ha vicis que es comparteixen, això al final et fa oferir un servei d'una manera més eficient, oi? I això es tradueix en millores de processos, en què puc vendre més i al final facturo més. Créixer en nombre de sòcies i en nombre de nodes també està passant en termes objectius, i també quantitatius. Moltes ciclologístiques que tenim al satèl·lit també s'han interessat i jo crec que és qüestió de temps que es vagin incorporant també. I també Som Ecologística va néixer amb un servei, amb una vocació d'acompanyament, de professionalització d'altres iniciatives i creiem que ja estem acompanyant algunes iniciatives que es volen professionalitzar
Jo crec que el temps juga al nostre favor, la Som Ecologística, en el sentit que vivim en un món on els combustibles fòssils cada cop seran més i més cars, menys i menys abundants, diguem. Les administracions estan mirant de trobar fórmules per avançar cap a unes ciutats descarbonitzades i, afortunadament, hi ha agents, hi ha cooperatives, hi ha xarxa com organitzada i nosaltres crec que estem ben posicionats i que el temps espero que ens doni força i la raó també. Molt bé. Cúbic, el vostre futur immediat, per on passa? Bueno, nosaltres vam tenir aquest debat que no vam poder tenir en el seu moment durant aquest últim any, coincidint amb una etapa de parada pràcticament. O sigui, vam iniciar amb aquesta subvenció, ens vam dir no podem i ara tornem a començar. Llavors ara en l'immediat és, tenim tota aquesta feina feta, la posem en valor, anem mica en mica endreçant una mica la casa i cap a on anem? Doncs què necessitem? Tots els acompanyaments que us deia abans, això ho estem valorant moltíssim. Per exemple, que al principi de la conversa ho vas dir, amb Biciclot, de la mà del Pere, de fet, que ens van oferir fer un acompanyament per presentar una subvenció. O sigui, estem començant a trobar aquest valor, potser aprofitant la xarxa encara més, per tot el coneixement que tenen ells d'aquí l'experiència, posar-la també en documents per buscar finançament i bàsicament és aquestes dues línies. Intentar posar un servei en marxa en l'immediat, que ens doni visibilitat i que ens pugui ajudar a captar noves sòcies per la cooperativa. Això seria com un dels objectius més immediats que tenim i sobretot acabar de traçar un pla, de redactar un pla que ens doni una mica d'ordre, perquè vam començar molt innocentment potser en un punt, no? Hi havia moltes ganes de fer això i després et vas trobant amb la realitat. I també ho parlàvem amb l'Edi, l'oportunitat, el moment que es dona de vegades és així, t'ajuntes amb un grup de gent, en aquell moment vital tot aquell grup de gent pot fer això, després se'n marxa gent i després torna a entrar gent i cadascú està en el seu moment vital per fer les coses que pot fer en el seu moment. Llavors, ara tornem a tenir aquesta situació favorable, tenim gent que està disposada a treballar, però sobretot posar un objectiu de trobar una certa sostenibilitat. O sigui, posar un servei en l'immediat, trobar els acompanyaments el més ràpid possible per donar ordre a tot això i tenir sostenibilitat econòmica. Això seria com les tres línies a l'immediat. Sí. Pere, abans ja has apuntat en temes de repte de futur. No sé si em vols apuntar algun més, però també et voldria demanar-te què recomanaries pels que comencen en termes de projectes cooperatius, des de la pròpia experiència, evidentment, des de l'experiència havent acompanyat altres projectes i especialment potser des del vostre àmbit d'activitat. Et llanço ja les dues qüestions. Aquesta última, l'efecte de poder-ho xerrar, no sé, nosaltres hem tingut moltes decisions a prendre en el transcurs que ens han fet dubtar molt, evidentment, és a dir, quan tu et planteges, anar a llogar bicis a la platja, perquè tens una possibilitat que aquell local et pot donar una vida, clar, això crea debat, perquè dius, ostres, nosaltres no som d'aquest sector, no ens dediquem a llogar bicicletes, o què farem allà a la platja venent pilotes? Llavors, t'ho imagines d'una manera que, clar, la decisió automàticament és no. Doncs hagués sigut una molt mala decisió, perquè vam dir que sí i va donar un tom molt bèstia. Llavors, en el sentit que el que ens pensava
que va ser una altra cosa, perquè clar, les coses van evolucionant i van canviant i et vas adaptant tu també al territori i a l'ambient i fa que automàticament la facturació de Biciclot creixi amb un producte que ni te l'havies imaginat i fa que els altres productes competeixin amb aquest, com si diguéssim, i vam lograr equilibrar aquesta balança. O sigui, vas per a productes o serveis que no estaven donant i no estaven rendibilitzant prou perquè es posessin al nivell d'aquest altre per poder dir, vale, doncs ara aquest ja no el necessitem, ja podem parar. I de fet va ser així, va ser automàtic, no? Vam poder parar d'aquest i invertir en aquesta casa on estem. No? Això són decisions que prens un cop i les prens col·lectives que fan molta por, però que moltes vegades també t'has de llançar a la piscina, és a dir, que hi ha ha d'haver-hi un esperit també d'aventura en aquest joc, no? Com a mínim, en aquest joc de ser mig empresaris o mig emprenedors, de que et falta molt coneixement i segurament molt acompanyament, però que hi ha una part que ha de ser d'aquí, no? De dir, vale, doncs me la jugo, no? I tiro per aquí, o llavors... I, per tant, recomanació, potser a vegades molts anàlisis econòmics, etc., potser no són el més adequat perquè al final també pesa molt l'altre, no? També l'opinió del grup, les energies que hi ha per tirar-ho endavant, si és d'un sol o si és més aglutinador. I això ens ha passat, i ara, per exemple, ens està passant exactament aquest mateix dilema, no? En el sentit de que Can Picó se'ns ha quedat petit, estem buscant espais on podem traslladar tota la part productiva, amb la dificultat que té això de trobar un espai. Doncs ara ens estan sortint espais com a bolets, o sigui, allò de passar una crisi de 2 anys desesperats que no trobem espais, comences a llançar a xarxa i veus, i estan sortint ara, dius, hòstia, a veure, ara tinc la feina jo de triar el més xulo. I segurament el més xulo serà un que serà d'intercooperació i que serà a Terrassa i que ens ajudarem mútuament, com si diguéssim, a través de fer-ho no sols, sinó fer-ho acompanyats. Possiblement no seria el més adequat, però sí, ens veiem en cor d'alguna manera d'apostar aquesta distància, que no és tanta, però per poder desenvolupar ja un projecte que aquí, en l'àmbit urbà, és complicat, i perquè ens estan com fent fora aquesta part productiva, industrial, com a mínim en aquest barri segur, perquè els preus han pujat molt bèstia. Hem trobat oportunitats, per exemple, a Sant Antoni, que dius, hòstia, Sant Antoni, com pot ser, no? Doncs sí. I l'altre ja és Santa Coloma, Ripollet, o sigui, tot el que és la perifèria. Per tant, ja que vas a la perifèria, millor anar a un lloc que pots anar-hi amb un altre i ben acompanyat. Llavors, això també pot ser una decisió complicada perquè requereix inversió i requereix... I a més, moltes vegades aquestes decisions també hi ha un condicionant de que és pressió. Pressió, en aquest cas, és una pressió volumètrica en aquest sentit, perquè ens estan sortint les bicis per les orelles. És a dir, nosaltres som dels que no podem dir que no a que aquestes bicis abandonades se'n vagin al ferro, o sigui, no volem bicis al ferro i ens costa trobar aquest espai d'emmagatzematge per poder fer selecció, per poder derivar a la xarxa aquestes bicicletes, i això si no pots fer-ho en un espai d'aquest tipus, més productiu, més industrial, doncs... Però Can Picó ens ha donat aquesta llavor, és a dir, hem testejat el sistema de fer una producció de bicicletes, i tot això ja ho tenim testejat i això és el que ara volem desenvolupar una mica més amb més cara i ulls. Això és un dels reptes d'aquests de futur que tenim bastant immediat. I l'altre és que estem batallant amb un gegant que és el SOC. El SOC, aquest monstre de generació d'ocupació, de generació d'oportunitats d'ocupació i de formació, en els quals ens estem vinculant
amb una formació que amb ells no en tenen de res, que és tot el tema de la mecànica de la bici, que un bon dia va sortir un BOE publicant una nova certificació de mecànic de bici, però llavors ens estem allà empenyent perquè això s'acabi desenvolupant amb un programa ben parit i que el puguem desenvolupar nosaltres. Estem fent el primer, com si diguéssim, i estem avançant per aquesta línia perquè si no ho fem nosaltres no ho farà ningú. O sigui, la mostra és que els primers instituts d'FP que estan fent coses en relació a la bici s'han quedat amb un nivell molt baix, però molt baix, o sigui, no estan volent tampoc treballar a fons amb això. Llavors, i així estem. Molt bé. Si us sembla, tenim encara uns 10 minuts màxim o així. Si voleu fer alguna pregunta, aprofitem que estaven aquí. Sí? Vinga, Pedro. Alejandro, perquè és que no me'n conec. M'ha despertat curiositat aquest debat que dius que vau tenir massa ràpid o que heu tingut l'oportunitat de tenir ara, amb més temps, que és sobre la forma jurídica entès o sobre l'organització interna del vostre projecte. I llavors, si dius que no teniu estructura tècnica, que sou consumidors, que sou activistes, que voleu d'alguna manera impulsar canvis d'una manera més seriosa, més formal de la que fèieu fins ara, quina va ser la necessitat de fer una cooperativa de consumidors i per què no us servia l'associació per fer això? Si no teniu una vocació d'autoocupar-vos amb això? No, sí que hi havia la vocació d'autoocupar-nos estava present des del principi. Per això va haver la qüestió de... Hi ha algunes persones que volien crear l'SL i després vam anar buscant altres maneres. I l'associació ens donava un marc que potser ens apropava massa a l'activisme del qual justament ens volem deslligar en un punt. O sigui, no és que ens volem deslligar directament, però sí indirectament. O sigui, com volem fer un activisme perquè aportem experiències i serveis al món de la bicicleta, però no tant d'anar a picar pedra a l'Ajuntament, com ho veníem fent en altres ambients. I clar, sí que hi ha una vocació d'autoocupació. Sí que hi ha una... Sí. Llavors, per què la de consumidors i no la de treball? Bueno, aquestes són les preguntes. Quan ho vam fer, potser ho vam fer massa ràpid. Encara està obert el debat, no és tan evident. Ens vam agafar el model de Sommobilitat i el vam voler replicar directament. I ho vam fer molt ràpid, és veritat. I potser ens quedem aquí, i està bé, i tirem un temps aquí, dins d'un temps ho podríem canviar. Però ens queda el debat obert, no ho sabem, o de treball, o de serveis, o d'un altre model que no vam explorar suficientment. I no t'ho sabria dir per què, si és que no... perquè potser ningú de nosaltres venia del cooperativisme i no teníem prou coneixements, perquè volíem només imitar un model i que ens funcionés igual que ells i pensaven que seria fàcil i no està sent tan fàcil, no ho sé. Doncs aquí hi ha com una intriga, un qüestionament intern que encara no hem resolt i que queda allà. No et puc respondre perquè el debat el tenim obert. Sí, estem aquí, que no ho sabem. No voleu? Vale. Doncs, no sé, alguna cosa que us hagi quedat en el tinter amb ganes de dir? Si no, aniríem tancant. Sí, yo quería preguntar por la permeabilidad de mujeres en el mundo de la logística. De cómo, o sea, bueno, como la evolución que ha tenido o como todavía las barreras que hay en ese sentido. Bueno, vols contestar tu, Pere? Vols que contesti jo? Però bueno, perquè hem anat a veure les Mercedes. Ja. Vale. I bueno, és un clar exemple, no?, de que un servei de ciclologística el poden fer tant homes com dones i en aquest cas un projecte que és 100% dones, doncs
el que sí que està clar és que el sector està masculinitzat, això està claríssim, igual que el dels mecànics o igual que el dels instructors, jo diria que també, o sigui, fins i tot, o sigui, bueno, en general el sector de la bicicleta, tot i que les usuàries ciclistes que estan creixent més són les dones que no pas els homes, és a dir, quan em sembla que els balanços d'usuàries que s'incorporen de nou a la bicicleta, els que estan donant percentatges alts, em sembla que són justament les dones que estan veient clar que aquest és el model, que bueno, en el cas de Barcelona, que hi ha més infraestructura segura i que per tant se senten més segures també i això ho està propiciant, no sé, segur que hi ha estudis que segur que van per aquí, no? Però en el cas del que és la feina, jo ho veig clar, per exemple, quan estem fent un curs del SOC i estàs dient, gent, qui es vol formar amb això? Apareixen, no? Ara tenim un percentatge de 10 homes i 5 noies. Sí, i dius, bueno, perfecte, sí? Però quan dius, no, aquest curs de mecànics no és de mecànics, és no mixta, és de mecàniques, aquestes 15 apareixen, o sigui, saps? Llavors, això ens està passant, i no només a nosaltres, sinó també a altra gent que ho està proposant. Per tant, bueno, també hi ha com una espècie de por d'entrar en una formació on també la cosa està molt masculinitzada i la veritat és que hem tingut algun problema d'aquest estil, és a dir, que els nois es fan més amples i donen, no? I empenyen sense voler segurament, o volent, a les noies cap a les bandes, com si és, no? En plan, jo estoy aquí, no? Llavors, para, però... Llavors, clar, això fa que hi hagi frenos, tot i que ho intentem cuidar, de vegades no es pot, no? I que entenc la situació, en aquest cas, de freno, i entenc l'opció de dir és un no mixta, m'hi poso de cap, o sigui, ho tinc claríssim, o sigui, fa por, no? Fa por, no sé. No sé si era aquesta la pregunta, però... Sí. Vale, jo sí que tinc una pregunta per anar acabant. Teniu referents a nivell d'Europa on hi ha la presència de la bicicleta d'una forma molt més forta que aquí? Sempre vinculat als models cooperatius, És a dir, sabeu d'algun lloc o heu fet cooperació que ens pugui ajudar a pensar que d'aquí 10 anys tindrem una altra realitat, vinculada a la ciclologística, a la mobilitat sostenible? Bueno, és a dir, des de les ciclologístiques tenim la tasca pendent d'associar-nos a la Federació Europea de Ciclologístiques per precisament conèixer altres experiències a Europa. Sí que sabem que a Dinamarca, a Copenhagen, hi ha cooperatives que fa anys que funcionen i que són grans, o sigui, cooperatives de bicimissatgeria de 20 i pico, 30 persones que ja tenen molts anys. I també sabem que a Suïssa, perquè les coneixem, els dos casos, que també n'hi ha i que és un sector que està molt més avançat allà, té més suport de l'administració, també col·labora amb la xarxa ferroviària, oi? També. Jo concretament conec aquests dos casos, de Suïssa i Dinamarca, que hi ha casos com molt més sòlids i que ja fa anys que pedalen. Vull dir que tenim referents, sí, tenim referents. I després tenim la de CopCycle, que d'alguna manera és com una xarxa de cooperatives al voltant d'aquest sistema Sí, bueno, és a dir... de comercialització del servei i de poder-lo articular dintre d'una pròpia sistemàtica de software. Exacte. Sí. Per tant, jo crec que també els estem seguint de prop perquè ells també estan fent passos de transformació. Han passat d'associació, em sembla que a cooperativa, llavors això també pot ser inspirador per veure què tal. Nosaltres, per la nostra banda, per exemple, sí que tenim
però no més enllà. I tenim cooperatives que estan funcionant molt bé i són clar exemple. No sé, per exemple, la Cicleria de Saragossa és un encant de projecte que nosaltres també els hem estat ajudant i han fet també una transformació, però dius, hosti, això és una altra cosa, s'han envalentonat a fer un compendi de serveis xulos i els està funcionant, i a més estan creant també xarxa a nivell d'Aragó, estan enfortint tot el que és la factoria de ciclistes, que també necessitem gent potent que empenyi d'alguna manera, i la Cicleria és un dels potents i agermanats a tope perquè sí. I què més em deixo? L'Escamot també està seguint passos molt guais. I parleu sempre d'entorns urbans. Podem dir que tenim un repte des del cooperativisme a desenvolupar mobilitat sostenible en entorns no urbans? Jo he de dir que Mobilitat va néixer a Mataró i està a Mataró, que és urbà. No, perdó, és veritat, és urbà. Està allà al límit, està allà al límit. Sí, no, perdó. És que ara estava pensant en urbà Barcelona, però sí que és cert que moltes iniciatives cooperativistes a Catalunya no han passat per Barcelona, potser perquè el sòl urbà ja és més barat, oi? També podria ser una explicació, però jo crec que tenim un repte com a societat tremendo de què fer, com ens relacionem amb el món rural, aquesta dicotomia d'urbe i món rural, sí, definitivament. I mira que tenim exemples com són la Unió de Pagesos, o sigui, les cooperatives Ortec, cooperatives de productors també, la Xamec, xarxa de menjadors agroecològics, vull dir que també s'està organitzant aquesta gent i, potser el que hem de fer és com trobar-nos, no? Però clar, potser són reptes que a vegades ens superen, oi? Vull dir, el tema de despoblació o el tema de la manca de transport ferroviari a tots aquests espais, la manca d'habitatge. És a dir, clar, són moltes coses que, clar, la que les veus dius, i què fem? Oi? Vull dir que jo ho deixo interrogar. No, però seguint el fil de Sommobilitat, clar, comparat amb el percentatge de cotxes que hi ha a Mataró, per exemple, amb els que hi ha a Barcelona, clar, Mataró en té moltíssims més, en aquest sentit, i és una realitat que tenen les ciutats petites o pobles, que tota la seva xarxa de transport públic o de propiciar no existeix, i llavors tothom es mou amb el que pot i bàsicament amb el cotxe. Llavors, jo diria que en allà la bicicleta té molt a dir, però clar, amb aquests recorreguts propis de la bicicleta. Però és que el problema de l'entorn que no és més metropolità o que no són ciutats més grans és que a la que ja et has despistat ja estàs fora de la ciutat i per tant ja estàs a les carreteres, no? I a la gent li fa molta por les carreteres. Però sí que és veritat que hi ha tota la xarxa interurbana que s'hauria d'anar teixint, que anés connectant poblacions. Aquí s'ha fet una mica amb l'AMB, amb el que és la xarxa de carrils bici que connecten els municipis de l'AMB, però poca cosa s'està fent en la resta. I jo no sé si també et volies referir a xarxes més de tipus Carrilet d'Olot o els Eurovelos o coses així, on moltes vegades s'hi propicia el que apareguin empreses, cooperatives o no, però que estiguin desenvolupant serveis turístics o vinculats al turisme en relació a aquesta xarxa d'atracció de la bicicleta en aquests punts d'atractiu turístic, de cicloturístic, etc. En general, I no n'ha aparegut massa, jo diria, en format cooperativa. Sí que s'han desenvolupat empreses relacionades i molt properes, però com a cooperatives jo diria que no.
Sí. Un tema que sí que connecta bastant l'arrelament rural amb la logística és el projecte de rutes compartides. No ha sortit, però crec que també és un camp per córrer i que connecta molt amb la pregunta, no? És que perquè la gent s'arreli en lo rural necessita que el seu producte sigui venut a un preu que li permeti treballar d'això, no? I els consumidors estem a les ciutats. Llavors, el projecte de rutes compartides intenta unificar rutes de productes agroecològics per portar-los a les ciutats. I aquesta aliança amb la ciclologística, per un cop arriba a les ciutats, distribuir als consumidors, crec que, ja sé que Som Ecologística ja ha començat a treballar-ho, però que crec que és el camí de com la ciclologística urbana pot ajudar a l'arrelament rural. Tenim un principi de projecte aquí que té molt de potencial. Sí. Rutes compartides, ho dic perquè se't senti bé. Suposo que el so, nosaltres estem microfonats, però rutes compartides tenen pàgina web i així, .cat. Vale, .cat, rutescompartides.cat. Doncs ho aniríem deixant aquí. Jo crec que heu abordat diferents aspectes des de la pròpia activitat, que també volíem que l'expliquéssiu, però també des de les experiències de cooperatives amb tot el que suposa. Sí que m'agrada sempre com tancar una mica posant en valor algunes coses que s'han dit, segur que me'n deixo, però crec que és important inspirar-nos amb altres. Ens pot ajudar quan estem en fases de llançar, que tenim una inquietud, hem detectat una necessitat i volem crear el nostre propi projecte. Doncs, escolta, no és copiar, inspirem-nos, ajudem-nos, acostem-nos i potser farem més present la nostra manera de fer les coses, entenem des dels valors de l'economia social i cooperativa. M'ha agradat això de posar en valor els oficis ciclistes, no només biciclot, d'alguna manera totes les activitats que desenvolupeu i també des de sent usuàries. Sent usuàries posem en valor també els oficis ciclistes i això és important per tenir millors ciutats i millors llocs on viure. I això també ho vinculo amb el que heu dit, el temps ens sembla com que ens juga a favor. Parlem i estem en un moment de transició ecosocial i hem d'ajudar que existeixin iniciatives com les vostres, no només des de la vessant empresarial, sinó també com a consumidores i usuàries. Des de la vessant d'engegar projectes cooperatius, prova pilot Som Ecologística, proves pilot de serveis, provem, tastem, veiem com ens reben les nostres clientes usuàries, sòcies, col·laboradores, i provem que segur que ens sortirà bé o no, però també n'aprendrem. I després, això molt vinculat a l'arriscar-nos, al compartir energies i al confiar que sempre es poden aparèixer oportunitats allà on no s'esperen. I això és important, crec, posar-ho en valor perquè així ens funcionem i així ens ho sentim, molts dels que treballem en aquest àmbit. I ho deixarien aquí. Moltes gràcies i seguim. Merci. Gràcies. Merci.